Benvingudes i benvinguts a este acte previ al lliurament del guardó Socarrat Major a Rosana Cantavella. Una taula redona molt apropiada pel perfil de la guardonada i també pel moment actual en què estem vivint, en què el valencià, com veiem, s'estan veient actituds que no dissimulen de cap manera la seva aversió per la nostra llengua i la nostra cultura. Jo vull donar les gràcies als tres ponents, als tres participants en la taula per vindre. També vull agrair a Manel, que ja ha confeccionat aquest acte. Ell ha sigut qui s'ha ocupat pràcticament de tot. Vull donar-li les gràcies, Manel. I bueno, pues, este acte, taula, jo conto que serà molt interessant. I també, com que anem a gravar-la i la posarem al web de la nostra associació, els que no hagin vingut podeu dir-los que la poden veure en el web de Socarrats. Gràcies als regidors també que han vingut ací i res més, simplement ja convidar-vos. El dia 10 tenim el lliurament del Socarrat Major a Rosana Cantavella en el casino. N'hi ha lloc encara i vos recomano que vingueu. És un acte sempre molt emotiu i bueno, res més. Moltes gràcies i bona nit. Bona nit a totes i a tots. Les llengües són el patrimoni de les civilitzacions que més trasllueix la identitat dels pobles. La riquesa productiva en la dialectologia, en la literatura, en la ciència, en les tradicions, i que ho pregunten els britànics, en l'economia, les fa indeslligables del creixement dels països i les cultures, per tant, del progrés en clau nacional. Tanmateix, la dependència jeràrquica de les prioritats i escales de magnitud de la política del poder la situa en plena maror constant i, per què no dir-ho, a la deriva entre els corrents de la manipulació partidista. Però no a totes les llengües, i ahir rau una de les diagnosis necessàries perquè és a les llengües minoritzades i perquè el nostre interès ens fa el català o el valencià. El maig de 2023 es produeix el canvi de govern autonòmic dels partits polítics al poder. La dreta ha obert les portes del Toril, valga la metàfora, i d'uns mesos ençà no hem parat de llegir a la premsa quasi diàriament canvis legislatius o decisions que afecten la nostra llengua, a les institucions, al funcionariat, a l'educació, i cap d'elles amb intenció d'afavorir, promoure, recuperar, potenciar, fomentar, impulsar, estimular, facilitar l'establiment del valencià com a llengua pròpia i de cohesió dels valencians i les valencianes. Al carrer no es parla i les persones valencianoparlants comprem fàcilment el prejudici lingüístic. Aleshores, no són el bou ni el torero qui està en perill, sinó el públic innocent que s'ho mira des de la graderia. Vist pel meu costat pròxim, amb Víctor Maceda, ell és de València, de Torrent. Des de 2005 és redactor especialitzat en política valenciana, perquè va començar molt jove sent encara universitari, al seu mitjà de referència, que és la icònica revista El Temps. Quantes vegades hem tingut exemplars del Temps per casa fins a arribar a un punt que ja no se sabia on col·locar-lo. Igualment ha participat al diari digital informatiu i al conegut i apreciat diari La Veu del País Valencià. És autor del llibre El despertar valencià, la caiguda d'un règim i la irrupció d'un canvi, amb pròleg d'Enric Juliana, publicat l'any 2016. Una rigorosa anàlisi del poder polític en mans del Partit Popular, justament abans del canvi en entrada al Botànic. Ha estudiat infinitat d'entramats corruptes que han mogut els fils de les institucions valencianes i, per tant, la seva participació ens ajudarà a entendre la situació actual de la política valenciana, si és que es pot entendre. Tenim seguidament Aina Montferrer Palmer i vull presentar-la amb algunes matisacions perquè en la informació que tenim al díptic divulgatiu, probablement per ser tan coneguda ja, hi ha algun detall que se'n va fugir. De la veïna i germana ciutat de Borriana, germana és literal perquè sabeu que estem agermanats oficialment, no ho sabies. És professora ajudant doctora del Departament de Didàctica de la Llengua de la Universitat de València,
membre del projecte musical Palmer, de la mà del cantant Jordi Palau, creadora i presentadora de continguts de divulgació del valencià, com del podcast de Ni Parlem d'Apunts de Llengua, de la ràdio i de les mèdia d'Apunt, i encara que ella no ho faci constar als seus perfils, és una treballadora incansable en investigacions i en el camp també de suport a la didàctica de la llengua. Dit això, ja veieu que l'abast comunicatiu de les seues experiències poden aportar-nos l'efecte de les precarietats del valencià sobre les generacions joves, sobre els àmbits tan potents i de consum com ara els podcasts de la cançó i els multimèdia. Gràcies, Aina, també. I tenim Adolf Piquer Vidal, de Vila-real, o com solem dir així, fill del poble. És doctor catedràtic de Filologia Catalana i director del Departament de Filologia i Cultures Europees de la Universitat Jaume I de Castelló. En el camp de la investigació s'ha ocupat de l'anàlisi del discurs, la literatura catalana dels anys 70-80 i de la literatura comparada. Compta amb una sèrie molt notable de publicacions en diverses llengües, no les diré totes, evidentment, però destacaré 20 anys de novel·la catalana al País Valencià, de l'any 92, Aproximació a la narrativa valenciana, 1994, o l'Argumentació teoria pràctica, del 2016, i la Identitat narrativa valenciana, de 2020. I per finalitzar la seva presentació, diguem també que va exportar l'ensenyament del català a l'estranger, concretament a Salamanca i Santa Bàrbara, Califòrnia. Avui li hem demanat una visió personal de la seva situació de la llengua o de les conseqüències que s'albiren des de l'àmbit de l'ensenyament en un panorama polític com l'actual. Gràcies també a Adolf. Iniciarem per Víctor Maceda la primera intervenció i ens agradaria que ens digueres com contextualitzes el panorama actual perquè estem ja en ple canvi polític i tot i que es preveia de la naturalesa política del canvi que podia haver certes situacions que afectaven la llengua, no sé si podem dir que estem superats o això és el que havia de passar. Tu ens situaràs un poc en el context. Bé, bona vesprada a tots. Primer de tot, moltíssimes gràcies, Manel, i sobretot, per supost, a tota l'associació per haver-me convidat. És un gust estar en Vila-real i encara que no sigui per a parlar d'una cosa molt, diguem, agradosa, però les circumstàncies han vingut així. Està sent un canvi polític brusc? Jo diria que més brusc del que esperàvem des del punt de vista que poca gent esperava aquest canvi, aquest gir. Sí que és veritat que hi havia inputs que feien pensar que es podia produir. L'últim any i mig van haver qüestions que no van ajudar gens a que hi haguera aquesta continuïtat a tots els nivells, causes endògenes i exògenes de tot tipus, però podem recordar-ne alguna, la dimissió forçada de Mònica Oltra, que això va suposar un trasbals evident per a Compromís, era la seva líder indiscutible, i una gran atracció de vots de gent que moltes voltes no se sentia interpel·lat per la política. En el Partit Socialista hi havia diria jo directament un cert menysteniment per part de Sánchez respecte a Puig, no han tingut mai una bona relació. Les últimes setmanes el procés, diguem, un poc accelerat ara de successió en el PSPD va en aquesta línia. Per tant, hi havia un poc la sensació que no es tractava com es podia tractar al País Valencià, tenint en compte que era el govern més important presidit per un càrrec socialista, i no n'hi havia, diguem, un tracte preferent en matèries múltiples, finançament, aigua, s'ha resolt el tema ara del Tajo Segura, curiosament, amb un govern del Partit Popular a la Generalitat Valenciana. Hi havia moltes ferides obertes entre els dos que d'alguna manera marcaven aquesta relació. Crec que això va afectar molt també. I per últim, quan el mal me d'Almansa tot s'alcança, i la pugna entre Pablo Iglesias i Yolanda Díaz va impactar absolutament en Unides Podem al País Valencià i va quedar per baix del 5% amb totes les conseqüències que això va tindre a nivell aritmètic. Per tant, jo crec que la gran majoria de persones que estem així no esperàvem
Bueno, jo un poc sí que ho esperava, però bueno, molta gent no esperava que podia passar això aquesta nit, sobretot que no n'hi hauria partit, no? Que des del principi del recompte es veia clar que no hi havia partit, que no hi havia opció de que hi haguera un tercer botànic. No? Però ja el tenim així el govern una altra volta del PP, ara amb la companyia inestimable de Vox, que han aconseguit una cosa que fa poc semblava impossible, no? I és que el Partit Popular no sembla tan radical, perquè al costat de Vox n'hi ha comportaments en qüestions molt elementals, com per exemple la violència de gènere, en les quals el Partit Popular pareix comportar-se com un partit mínimament normal al costat del que significa Vox. No? El canvi polític jo crec que està sent brusc, però de manera, diguem, a poc, no? Vull dir, no està sent d'alguna manera, està sent un canvi brusc perquè ho estem veient, perquè vull dir, hi ha hagut canvis en matèries molt importants a nivell, sobretot a nivell cultural, a nivell de gestió, a nivell lingüístic, estan havent canvis importants, però jo crec que, evidentment, els canvis en profunditat vindran més endavant. No? Estem en una fase encara, diguem, primigènia de lo que serà el govern PP-Vox i els governs del PP, que segurament en vindran més després del 2024, o sigui, del 2027. No? Es tracta al cap i a la fi de desmuntar les coses que es van poder fer bé en matèria lingüística, els meus companys en parlaran en més profunditat, amb el govern del Botànic, en algunes qüestions de manera molt tímida, sens dubte responsabilitat absoluta en aquest sentit del Partit Socialista, en moltes qüestions era obvi que no les compartia amb els seus socis, el requisit lingüístic és la més evident, va costar molt aprovar el requisit lingüístic i finalment al cap de 7 anys, quan se va aprovar, en una qüestió elemental com era la sanitat, el van deixar de banda, no el van voler aplicar. No? Per tant, sí que és veritat que hi havia problemes, que hi havia dues cultures de govern diferents, no? La de Compromís, la del Partit Socialista i després la d'Unides Podem, que era un poc, diguem, més trencadora en qüestions des del punt de vista econòmic i que també xocava de ple amb el Partit Socialista. No? Per tant, el Partit Popular i Vox, ara, quan ha arribat a la Generalitat, tampoc s'han trobat amb una Generalitat, diguem, i me sap mal dir-ho, però tan sumament diferent a la que van deixar en 2015. Vull dir, s'han perdut 8 anys? Jo diria que no s'han perdut 8 anys, evidentment. S'ha recuperat, diguem, una certa dignitat de l'idioma. O sigui, el fet que pràcticament tots els membres del govern parlaren l'idioma, el valencià, vull dir, això l'ha prestigiat cara a la ciutadania, jo crec que això és obvi. N'hi ha hagut, per exemple, una qüestió que pot semblar a lo millor poc important, no? Però hi ha hagut un augment molt important de gent matriculada en els exàmens de la Junta Qualificadora. Hi havia la sensació que el valencià era útil, no? I crec que això és important de destacar, perquè quan se prestigia la llengua per part dels governants, la gent se dona compte que efectivament és útil i que és tan vàlida com l'altra. No? Per tant, jo crec que això ha passat, vull dir, hi havia d'alguna manera la sensació de que la llengua tenia més valor, però al mateix temps sí que és cert també que no es van crear segurament algunes estructures, per exemple la televisió pública, no? També crec que és un punt a favor, crec que recuperar la televisió pública era fonamental, no? I de fet una televisió pública que ja hem vist que de moment no han aconseguit fer grans canvis perquè la llei no els ho permet, la llei és una llei, diguem, que al director general potser no li agrada molt perquè efectivament és molt garantista, no? En el sentit que les Corts Valencianes, a diferència d'èpoques anteriors en les quals podien canviar el director d'una setmana a l'altra amb una majoria absoluta, ara no. Per tant, de moment estan... Per això deia que els canvis més bruscos segurament... Vosaltres esteu mirant tan a punt segurament i no noteu grans canvis respecte a l'època anterior. Abans no era revolucionària i ara tampoc no ho és, no? Però està tot de moment tota la programació en valencià, hi ha una línia continuista. Això s'acabarà, vull dir, això no... Estem vivint ara encara en un període de trànsit, no? Però, bueno, ahí està, de moment, no? I després està el gran element, l'altre gran element, perquè el president de la Generalitat, l'actual president, Carlos Mazón, durant la precampanya, jo crec que molt influït per María José Català, l'actual alcaldessa de València, no? Que li va fer veure que hi havia un vot, diguem, anticatalanista o
més anticatalanista, reaci a la llengua, que veia la llengua com un impediment. És curiós, Centella, de més, valenciano parlant, perquè en el cas de Mazón no ho és, però en el cas de María José Català sí, i ja abans de les eleccions el va fer circular per àmbits, diguem, del secessionisme lingüístic, molt residuals a la ciutat de València, la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, lo Ratpenat, àmbits en els quals realment ja no són influents en la societat valenciana, però li va tractar de fer veure que era un món que existia i que era important tenir-lo en compte. És curiós perquè Mazón ja té molta trajectòria política, havia sigut director general de l'Institut Valencià de la Joventut a principis entre el 99 i el 2003, i el primer que va fer, perquè era un àmbit que abans havia gestionat Unió Valenciana els 4 anys anteriors, era el butlletí que entregava l'IVAG, que era en valencià no normatiu. El primer que va fer va ser adaptar-lo a la normativa de la Generalitat Valenciana. Quan va ser president després de la Diputació de València, d'Alacant, perdoneu, a partir del 2019, una de les primeres coses que va fer va ser reunir-se amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. I també va celebrar un acte que no havia volgut celebrar el seu antecessor, César Sánchez, alcalde de Calp, en homenatge a l'aprovació de la LUEP que s'havia fet en Alacant. I ell sí que la va commemorar. En aquest sentit no tenia, diguem, apriorismes, no era una persona que tinguera una aversió a l'idioma. Però crec que aquesta relació amb María José Català sí que ha produït, d'alguna manera, que ell pense que ahir pot haver un calador de vots, o si vols, com a mínim, un punt de fricció en l'oposició i que situa l'oposició davant l'espill, no? I que l'oposició aparega com a, permeteu-me el terme, tota l'oposició en conjunt com a catalanista, no? I ell com a garant del valencianisme. No? Bueno, heu vist ja mesures que estan intentant canviar algunes qüestions del llenguatge a l'administració, els companys també en parlaran més tard, estan intentant influir sobre l'acadèmia, ho tenen molt complicat. Legislativament l'acadèmia està blindada a l'Estatut, per tant qualsevol canvi de calat és molt complicat, per no dir impossible de fer, perquè s'hauria de reformar l'Estatut i aprovar-se en el Congrés. No som capaços d'aprovar el dret civil, encara menys una reforma estatutària. No? Per tant, jo crec que Mazón és conscient de les limitacions, però vol fer gestos cap a aquest món, diguem, secessionista. No? Crec que és una evidència que està passant. Crec que té un punt a favor, i és que dins del govern els consellers en els que conviu de Vox no són els pitjors que hauria de desitjar. O sigui, en el pitjor escenari de Mazón estava tindre de vicepresident el senyor Flores Juberías, maltractador de la seva exesposa, amb sentència ferma. Tindre, per exemple, a Llanos Massó, a qui coneixeu bé, que ara està de presidenta de les Corts, que és un càrrec, diguem, més honorífic, més representatiu, no tan polític. I tindre, per exemple, a José María Llanos, que va afirmar en Televisió Espanyola que la violència masclista no existia. No? I això el va invalidar com a conseller. Si aquestes 3 persones haguessin sigut finalment, posem per cas, conseller de Justícia, conseller de Cultura i consellera de Benestar Social, Mazón s'hauria trobat molt més incòmode. En canvi, té 3 persones que el torero jo sé que pot representar, diguem, una nota de color i la representa, i políticament és una persona, diguem, amb moltes limitacions, moltíssimes limitacions, ha arribat a la política fa no res, però no li genera aquest problema perquè no el veu com un rival, o sigui, no té res a veure en la relació Ximo Puig-Mònica Oltra. Ximo Puig desconfiava de Mònica Oltra, Ximo Puig tenia por de Mònica Oltra, era lògic, hi havia un enfrontament, diguem, polític, perquè la distància que els separava era molt poca, no? Ara no hi ha, d'alguna manera, aquesta competició, no estan en igualtat de condicions. El PP ha quedat molt per davant del resultat que esperava, esperaven 30 diputats llarguets, però no 40, i clar, vull dir, diguem que viu amb una relativa comoditat. Hem ofrenat com a mínim, això sí, i no vull que estendrem molt més perquè crec que heu dit 10 minuts, no? Hem fet el que els valencians fem també, que és ofrenar noves glòries a Espanya, no? I crec que, malgrat tot, ara després entrarem en altres detalls, no? Però crec que el pacte valencià ha aturat un govern PP-Vox a Espanya. Vull dir, crec que el pacte valencià, sense el pacte valencià no s'entendria el resultat del 23 de juliol. Crec que el pacte valencià va despertar moltes alertes, molta gent progressista. El País Valencià, per exemple, a la província de València, no és un detall menor. El 23 de juliol, la suma de sumar Compromís,
i PSPB supera la de PP i Vox. Vull dir, és una dada substancial. Molt poc després d'unes eleccions autonòmiques hi ha unes eleccions al Congrés i l'esquerra guanya la província de València a la dreta. No? Per tant, hi ha com un gest d'alerta, cuidao, venen els de l'extrema dreta a governar Espanya i molta gent que se sent segurament més interpel·lada perquè les eleccions al Congrés sempre mobilitzen més que les eleccions autonòmiques, van al rescat i fan un resultat que sincerament pocs esperaven. Recordem que en les eleccions autonòmiques el Partit Popular passa a governar 11 autonomies de les 17 que n'hi ha. Si llevem Catalunya, País Basc, Navarra, Astúries, Castella-La Manxa, governen tot pràcticament, i en canvi són incapaços d'arribar al govern d'Espanya. En part, per lo que hem vist, el cas de Flores Cuberías, per exemple, de la condemna per violència masclista, trenca les fronteres del País Valencià, agafa, diguem, espectre estatal, i com va passar en el cas Gürtel, per exemple, que al principi no tenia incidència, sí, en quan trenca la barrera i comença a aparèixer en els mitjans estatals, sí que té un efecte. No? I crec que això va tindre efecte. Va tindre efecte per suposades declaracions de José María Llanos negant en televisió espanyola la violència masclista, la rapidesa en la qual PP i Vox se van seure i van acordar un govern en una fulla que jo la vaig tindre davant i no arriba ni a això. Ahir van acordar un govern per a 5 milions de persones i un pressupost de 30.000 milions d'euros anuals. I bé, jo crec que tot això, d'alguna manera, ahir sí que vam frenar de noves glòries a Espanya i vam evitar que entrara, de moment, per exemple, Santiago Abascal a la vicepresidència del govern. No? Crec que en parlarem més coses, de l'oficina anticorrupció, que evidentment ahir volen entrar també, parlarem a punt més tard si voleu també, però crec que, bueno, per a començar un poc aquesta xerrada, crec que hem situat un poc el minut i resultat. Gràcies, Víctor. Bé, tot aquest context ja veieu que queda curt perquè el que anuncia Víctor que encara en podem parlar són infinitud de temes i pràcticament no hem començat la pel·lícula, no? I Aina, jo volia suggerir-te per començar que a Borriana no deveu estar molt contents de la fama que va generar l'ínclit regidor que va prohibir les revistes infantils en català, no? No infantils només? No infantils només, sí, perquè també estaven, no era únicament Camacuc. Però tu que tens contacte en els mitjans, diguem, de difusió multimèdia, no? En els joves també, a través de la universitat, ara hi ha una altra preocupació, no? I és dir, aquest entorn comunicatiu que paradoxalment semblava que tenia una pujança perquè la llengua socialment va baixant, però el consum de les xarxes o de les aplicacions dels creadors de contingut, no? Anava per un altre costat generacionalment. Això també està en perill o no s'està buscant vies alternatives cíviques perquè no hi hagi una dependència? No sé, tot això com ho veus. Gràcies, Manel. Bé, si em preguntes pels creadors de contingut de xarxes, com que ja eren autogestionats, durant el Botànic continuaran existint sent una minoria com són en l'espai mediàtic de les xarxes socials, però no se veuran molt afectats perquè no vivien gràcies a subvencions ni estaven lligats a cap institució. Aleshores pot ser aquests àmbits, i és una de les meves tesis d'avui, aquests àmbits que han sigut autogestionats i que d'alguna manera han sigut àmbits de segona durant el govern de 8 anys del Botànic, que no han estat especialment prestigiats per les institucions, seran els que continuaran existint durant aquest temps i seran els que ens permetran en aquests temps que són de vaques flaques continuar consumint cultura en valencià. Bé, doncs això és un poc la meva idea. Sí que hem vingut a parlar de l'estat del valencià i sobretot què vindrà ara, no? Doncs sense ser pessimista, però com ja sabeu partim de la pitjor de les situacions, sempre simbòlica, perquè pensem que en altres llocs estan pitjor, no? Pensem en Gaza, per exemple, en Gaza. Aleshores m'agrada pensar sempre que estem en la capa semiòtica
comunicativa. Estem en la pitjor de les situacions en aquest sentit d'un PP i de Vox que no podem esperar d'ells res de bo quant al respecte a la cultura que se fa en català al País Valencià. Hem de mirar aleshores, ara, en aquests moments i a partir d'ara, què queda d'un valencianisme que està en un moment de desfeta i com podem reconstruir-nos. Com ens hem d'organitzar sense les institucions, al marge de les institucions, com podem seguir funcionant, no? Com vosaltres, per exemple, que sou socarrats i governe qui governe i imagine que com a una associació continuareu lluitant, o lluitar és una metàfora, recuperant, utilitzant la vostra cultura i que s'ha fet durant 300 anys, no? Els socarrats ho saben perfectament, han sobreviscut identitàriament des de fa 300 anys, aleshores ni 4 anys ni 8 anys de govern de PP i de Vox acabaran amb la cultura en català al País Valencià. Aleshores sou la gran il·lustració d'això. I jo pense, la meva hipòtesi, o almenys la meva posició dins del valencianisme, perquè el valencianisme és un ens abstracte i gran i que recull moltes sensibilitats, pense que la meva posició és que cal que tinguem cura de les relacions ètiques interpersonals de la gent que estem en contra de PP i Vox i que volem expressar-nos en català al País Valencià, perquè si reproduïm quan governem o quan no governem, quan tenim poder bàsicament en les jerarquies estructurals de les institucions del País Valencià, unes estructures abusives, jeràrquiques i cruels, com fan ells, ens convertim en ells. Aleshores, pense que cal construir un món diferent, una noosfera diferent, és a dir, els que pensem, els que dominen les nostres esferes en valencià, que no estiga basada en la mateixa jerarquia i en els mateixos abusos de poder, perquè si no el que estem creant és un espill, una ombra del nostre enemic. Aleshores, pense que cal que siguem optimistes, que seguim practicant la nostra cultura i que ens distingim en els afectes, des dels afectes, en la inclusivitat, en la diversitat, que siguem valencianistes per descomptat, però antiracistes, antifeixistes, que no apartem a la gent divergent, perquè si per una qüestió de por o de ràbia o de simplement imitació del contrari ens quedem en un valencianisme que només inclou la gent blanca, catòlica, heterosexual, de cossos normatius, colonialista, al final el que estem fent és funcionant com el PP i com Vox. I a mi m'agrada pensar des d'aquest punt de vista, pensar que els modes de fer fan les coses. Per tant, per això per a mi és molt important que des dels nostres espais d'acció, les escoles públiques, els centres de salut, el carrer, les botigues, el que siga, actuem des dels afectes i que d'alguna manera siguem millors que el PP i que Vox, moralment millors, en valencià per descomptat, però des d'aquesta ruptura de manera de funcionar, que al final és el que existeix, són les relacions humanes, els afectes i les maneres de fer del dia a dia. Aleshores, en aquest sentit també pense que el que hem de fer és no anar en contra d'esta idea, que ara estan difonent moltíssim des de les regidories de cultura i des de la Conselleria de Cultura, d'una cultura que no estiga polititzada. Això és la gran mentida, no? La gran mentida del grau zero de la ideologia que és la que tenen ells. I per tant, no, pense que la cultura en la nostra llengua ha d'estar polititzada, ha de ser crítica, ha de servir per a canviar el món, per a fer un món millor en valencià per descomptat, però més horitzontal, més democràtic i amb menys desigualtat. Per tant, per a mi, des del meu punt de vista, des del punt de vista del que intento difondre com a formadora de formadors,
quan crea en un grup un col·lectiu musical com és Palmer. El que intentem fer és que ho fem en valencià, però sobretot que mostre una altra manera d'estar en el món, no? I que siga polititzat als antípodes de PP i de Vox i això, que la cultura feta en valencià corresponga al context en què es viu en valencià, que evidentment és d'una opressió simbòlica absoluta i que a mi no me val un país valencià que tinga com a referent un Mercadona, no? Ara que tenim aquestes protestes a França, per exemple, i que s'estan contagiant a tota Europa per a defensar una agricultura, el petit agricultor. A mi no me val que Mercadona siga el referent. Si Mercadona ho farà tot en valencià, no em valdria per a un valencianisme, perquè al final és una indústria que extorsiona els petits productors i que acaba augmentant la pobresa i les diferències socials. Per tant, si és el país normal que a vegades pareix que puga ser el que s'espera o el que es vol, a mi ahir no me trobaran. Per tant, això és un dels camins que m'agradaria projectar i sobretot, igual com parlem de la noosfera, d'esta gent que decideix de com pensem i per tant canviem el món, és molt important que en un sentit d'ecologia, que no caiguem en un col·lapsisme del valencià, com se parla en el món del canvi climàtic. Si pensem que tot està perdut, ja està tot perdut, per tant no cal que fem res per millorar. Pense que no, que la nostra posició en la cultura en valencià ha de ser optimista en aquest sentit i de fer coses i de saber que si s'ha sobreviscut 300 anys a la contra, se'n poden sobreviure perfectament 4 i 8 del PP i de Vox, no? I sobretot, ara haurem d'aprendre a funcionar autogestionats, com funcionen els creadors de contingut en valencià, per exemple, que ells mateixos des de sa casa se creen una cultura que podem consumir tots amb 0 euros de finançament públic, o com fem molts grups de música també, que segurament no som els que més focus mediàtic tenim o més eixim en els mitjans, però que ahí estem en el dia a dia i que ara que venen les vaques flaques continuarem als escenaris, continuarem a les xarxes socials i sobretot en els concerts, al carrer i en les aules, i ahí és on hem d'estar ara, que anem a la contra i que forma part de la idiosincràsia del valencianisme, tindre una situació de desavantatge. El que era estrany era el que estava passant aquests últims 8 anys, per desgràcia, però que sabem funcionar en els moments adversos. No sé quant de temps porta. Després continuem xerrant. Li dono la paraula al professor Adolf Piquer. Hi ha algun també element d'esperança, que direm que seria l'àmbit cívic, i en això és veritat que tenim una experiència i per ahir continuarem batallant. Però també ens agradaria saber, Adolf, tota aquesta repercussió que pot afectar la llengua. Sempre s'ha dit que el món universitari és un poc evapart, que s'autogestiona, té els seus objectius i funciona de la seva manera. Però ara estem en una situació que el que és la preparació dels especialistes en llengua, dels docents, dels ensenyants que estudien a la universitat, ahir n'hi ha coses molt serioses que una vegada acaben l'etapa acadèmica es poden trobar i no sabem si aquesta consciència que fa uns anys es tenia generacionalment de que calia protegir el valencià perquè s'eixia d'una dictadura, pel que fora, ara ells es veuen únicament en un escenari acadèmic. Què passarà una vegada estiguem fora d'aquest escenari? La universitat té suficient capacitat com per a que hi hagi o garantir que ells després entenguen la importància de la llengua que no és la dominant, diguem-ho, per ells? Bé, jo voldria començar agraint que m'hàgiu convidat a esta taula rodona, entre altres coses, perquè sempre és grat, encara que torne molt sovint al meu poble, sempre és grat trobar-te amics, companys i gent, bona gent de Vila-real, que sou gairebé tots els que esteu així, tots. Bé, la pregunta té un costat amarg,
Té un costat amarg, entre altres coses, perquè l'ús social de la llengua, ja ho heu apuntat, declina, perquè la presència de la llengua en l'àmbit acadèmic declina més. Fa relativament poc, cap allà el 2012, comencen a canviar els plans d'estudis universitaris i això implica, 2012, això implica que en molts dels estudis universitaris aquelles assignatures de lliure configuració que propiciaven una passarel·la, un itinerari cap a l'obtenció de títols en valencià, progressivament són eliminats de les universitats. I és el primer pas, diguem-ne, cap a un menyspreu des del punt de vista organitzatiu de l'organització acadèmica cap a la llengua. El segon pas, evidentment, si se suprimeixen totes aquestes classes, implica suprimir professorat. En concret, en el meu departament, en els darrers anys han desaparegut 5 places a temps complet, a una mitja de 200 hores anuals de classe per professor. Estic parlant d'una universitat que en principi sembla el que sembla. Per tant, aquest és un primer pas cap a l'extinció acadèmica. D'acord? En els pròxims plans d'estudis que estan plantejant-se, els estudis de grau d'estudis anglesos, allò que se coneixia habitualment com a filologia anglesa, se proposa suprimir català i espanyol. Normativa. És a dir, no cal saber català i espanyol per explicar anglès, evidentment. L'imperi és l'imperi i els britànics són fills de la Gran Bretanya. Bé, llavors, en aquest sentit, què podem esperar del món acadèmic? Doncs el que podem esperar és fer una mica de docència allà on ens deixen, humanitats, cosetes que anem reinventant-nos i que crec que des d'un costat positiu sí que abandonant allò que és ensenyar la llengua, exclusivament la llengua, pot anar canviant ensenyant altres coses en la llengua. I això és un punt a favor. És a dir, normalitzar la llengua, veure-la com una cosa habitual. Què ocorre? Clar, que en un entorn, en un context en el qual els alumnes, molts d'ells són de procedència castellanoparlant, pensen que no necessiten la llengua per a res, amb l'agravant. Ara estava escoltant a Víctor i me venia a la memòria el del requisit lingüístic, però jo també hauria de fer una mica d'advocat del dimoni i pensar que hem fet alguns passos políticament una mica, com a mínim, dubtosos, no? Que és el famós decret mitjançant el qual se concedia un C1 a tots els que acabaren el batxillerat amb més d'un 7. Això és una estracanada absoluta. Per què? Perquè jo que més per desgràcia que per sort, he passat molts anys corregint proves d'accés a la universitat, he pogut observar que el rendiment és desigual. És a dir, en llengua espanyola poden penalitzar molt les faltes d'ortografia, en valencià no podies penalitzar. No podies penalitzar per raons òbvies. Per què? Perquè continuem sent un poble majoritàriament analfabet en la nostra llengua. Simplement. Quina és la solució a això? En el món acadèmic, evidentment, fer de la llengua, més enllà de les assignatures, de la assignaturització. En Irlanda crec que el gaèlic també s'explica a les escoles, no? I on se parla. A lo millor hem de emmirallar-nos en uns altres llocs, no? Partint, evidentment, d'una cosa que no tenim majoritàriament els valencians, perquè per a començar votem el que votem. Però, clar, si tenim Vox i PP, per què el tenim? Perquè la gent, els valencians l'hem votat. La pregunta és, tenim consciència de ser valencians? Fins a quin punt la consciència o la identitat te porta a utilitzar la llengua o donar-li un grau de normalitat, com puga passar en certs sectors, per exemple, d'Euskadi, no? Jo tenia un company, un col·lega, Andoli Neguzquitza, que s'havia educat en espanyol, en Bilbao,
va aprendre ràpidament euskera i allà cada vegada que li exigien que parlara en castellà automàticament passava a l'anglès. En els bars, en els restaurants la tenien amablement si canviava de l'euskera a l'anglès. És un símptoma de com funcionen les societats. Clar, una cosa que potser no hem fet, això Albert Bastardas, que és un sociolingüista prou important de Catalunya, des dels seus estudis d'ecologia lingüística ho planteja. Hi ha el factor demogràfic. Hem arribat a un punt en què el nombre de catalanoparlants enfront de castellanoparlants ja està desequilibrat. Hem passat aquest punt d'intersecció que ja fa en els anys 60 apuntava Arasil, que és quan una societat, no persones, una societat és perfectament bilingüe, amb una llengua B que ve de fora, enfront d'una llengua A, això propicia que una de les dues ha d'anar a la baixa. Normalment la llengua de domini, la llengua de referència, és la que se mantindrà a l'alça i l'altra la que anirà a la baixa. Bé, jo no he vingut a parlar de sociolingüística, he vingut a parlar no del meu llibre tampoc, com aquell, però sí que en el fons de tot això hi ha una pregunta que és com allò que se plantejava la cançó dels 80, no? ¿Fuiste tú el culpable o lo fui yo? És el PP Vox, bé, el Vox, per exemple, he fet algunes afirmacions que són pures barbaritats. El senyor Llanos, al qual he conegut personalment alguna vegada, jo li recordo una expressió que també és digna de posar-la en un museu, no? Yo no soy racista, tengo dos sobrinos negros y no los he matado. És a dir, que dient barbaritats com aquestes, fill meu, perquè no t'has quedat a casa. I què fem en aquests exemplars? Bé, els sous estan complets, però no sé jo ara on col·locar-los i per què n'hi ha valencians que voten això. Jo entenc fins i tot a la gent que vota PP i n'hi ha gent molt valenciano parlant i defensora del valencià, però són tan de dretes que han de votar el PP. Però clar, mirant qui te llites. Si te llites en Vox, alguna cosa que podes quitxar. Bé, passem a una altra cosa, si no... S'estan donant moltes idees o suggeriments que aneu anotant-los perquè quan passem a l'opinió del públic podreu tirar-me d'ahir, no? Però jo trauria ara una cosa que tangencialment també ha eixit, però que l'ha apuntada també d'una altra manera, i és que estem governats per una gent que, començant per la simbologia que té un president d'una generalitat, el mateix president del lloc on governa no parla la llengua que governa. Jo no sé això en quants llocs del món pot ocórrer, no? I efectivament està ahí perquè la gent l'ha votat, no? És esperable que hi hagi una política, no parlo ja d'àmbits socials, perquè això ja no seria eixir de la llengua, que tampoc es creu, però una política que es gestione tenint assumit que ells d'alguna manera han de tractar la llengua en aquesta paradoxa o aquesta fal·làcia que no la parlen justament perquè no els interessa mai la vida aprendre-la o usar-la, no? I a partir d'ahir hi ha un altre tema que seria també no únicament pel govern actual, sinó generalment sempre s'ha dit que quan apareix la llengua és perquè és un instrument o una ferramenta per a ocultar altres maniobres que s'estan fent i que la gent en parli, perquè és molt resultadista la llengua per a la polèmica. Això també pot ser un escenari actual, Víctor, és a dir, que s'estiga llançant la llengua per amagar inversions grandíssimes que encara no sabem quines poden ser, per exemple. Sí, de tant en tant llancen globus sonda, no? I a veure quin efecte tenen, i mentrestant, quan parlen de la llengua vigila la cartera. Habitualment, aquest mantra és totalment cert, no? Però jo aniria més enllà. Jo crec que és una cosa que sincerament ni els preocupa, ni els ocupa ni els preocupa. O sigui, ells viuen en un territori bilingüe com podrien viure en un que tinguera
50 llengües, vull dir, de fet, és usual sentir a gent del Partit Popular, no de Vox, dir que els idiomes estrangers, per exemple per als metges, són més útils que el valencià perquè així tenim una població estrangera no immigrada. Diferenciem immigrants d'estrangers, o sigui, els estrangers que tenim en tota la costa, que són els que realment els interessen, molt nombrosa, i per tant, vull dir, no serà més útil que un metge sàpia anglès, francès o rus, per exemple, que valencià, que al cap de la fi qui sap valencià sap castellà, i no els importa gens que els seus administrats no siguin atesos en la seva pròpia llengua. És molt trist, és tristíssim, clar que sí, però vull dir, no ens ve de nou tampoc. Hem tingut molts anys de PP, hem tingut a Zaplana de president, hem tingut a José Luis Olivas, hem tingut a Alberto Fabra, Fabra part, i Fabra part no el parlava, no tenia cap intenció i quan el parlava i llegia, pobre feia l'esforç i damunt se'n reien, que jo crec que és una cosa que sí que hem de... Si algun dia... Jo li vaig preguntar si estava fent classes, me digué que no, però si algun dia Amazon... Ell diu que parla en l'esmorzaret i això, que se solta en Alacant i tal... Bueno, bé, com que són àmbits privats no ho sabem, però si algun dia realment l'aprèn i el parla en públic, sí que estaria bé tampoc... Ja sé que és trist que un president de la Generalitat no el parli bé, però no ridiculitzar-lo. Jo crec que hem d'intentar d'alguna manera que si hi ha xicotets passos per aquesta part, aplaudir-los més que criticar-los. Això per una banda. Però crec que és un tema que no els importa. O sigui, és que jo, sincerament, quan ell va agafar, per exemple, un full per a fer el seu govern i va anar ficant els noms dels consellers i conselleres, a mi, no sé, jo crec que si haguera sigut president de la Generalitat, una de les coses que haguera vist és... O sigui, jo entenc que des de la perspectiva del PP no siga un requisit sine qua non conèixer la llengua per a ser conseller. Jo ho entenc perquè és la seva cosmovisió del País Valencià en la qual la llengua és una qüestió absolutament accessòria, secundària, inclús molesta, perquè genera interferències per a ells. Però, ostres, jo si haguera fet una llista, malgrat ser president del PP, de consellers i conselleres, i m'haguera dit que dels 10 només el sap parlar, no que el parla habitualment, perquè en cors no el parla, però Salomé Prada és de castellà. És que no n'hi ha més. Vull dir, és que la resta de membres del Consell no el saben parlar, fins al punt que la pròpia portaveu un dia que per a fer veure què tal i se fica a llegir uns papers i tal, i el primer que diu és bona tarda. Vull dir, que estàs fent una croada contra el català i el primer que dius és bona tarda, no? Vull dir, és que és còmic. Vull dir, si ho pensem bé, és tragicòmic més bé, no? Però jo crec que és una cosa que no els importa realment i que efectivament quan traguen el tema serà per a intentar desviar l'atenció d'altres qüestions. O sigui, quan estigui el tema de la llengua en el candelabro que dia aquella, preocupem-nos. Primer perquè avanços no en faran ni un, això ho tinc claríssim. O sigui, el propi Mazón en precampanya deia que el que calia era promocionar més la llengua en les zones castellanoparlants perquè era on hi havia un coneixement molt baix. Quan ells s'havien manifestat en Oriola, queremos aprender en la lengua de Miguel, i el primer que fan és carregar-se, primer, l'ajuda de l'Ajuntament d'Oriola, de PP i Vox, a la Fundació Miguel Hernández, i segon, carregar-se la llengua en la zona castellanoparlant. Vull dir, no ens podem esperar res absolutament, jo ho tinc claríssim en aquest tema. Res és res. Ara bé, veurem a punt en castellà, per suposo, veurem a punt, no serà bilingüe totalment, sincerament, crec que venen moments durs en aquest sentit perquè qui tingui una mínima consciència nacional o lingüística ho passarem mal. Però també crec que tenim una societat, malgrat tot, les dades de l'ús social de l'última enquesta de la Generalitat eren terribles, però malgrat tot crec que tenim una societat molt més culta, en el sentit que jo crec que n'hi ha molta menys gent que dubta, per exemple, d'una cosa tan elemental com la unitat de la llengua, n'hi ha molta menys gent que dubta avui que fa 20 anys i que ha normalitzat més la llengua. I la llengua la tenim en l'èxit de plataformes digitals en les quals se'n fa un ús normalitzat. Estic pensant en Zo, que ha trencat barreres a nivell musical, estic pensant en Eugeni Alemany, que pot fer un espectacle i omplir allà on va i mai fa en castellà res. Vull dir, no és la societat tampoc dels 80 i dels 90, ni tan conflictivitzada a nivell lingüístic, ni tan inculta. Aleshores jo crec que hem de també tindre
com a mínim, albergar algun motiu d'esperança. Vull dir, més enllà d'aquest associacionisme cívic, jo entenc, jo veig que hi ha una societat més il·lustrada. Sí, començo un poc seguint el que diu Víctor. Sí que també pense que han hagut alguns canvis terminològics i algunes accions des de les entitats normativitzadores de la llengua que sí que han ajudat a desarticular el marc mental del blaverisme tradicional. Per exemple, el simple fet que ja no es parle com ara millor en literatura dels anys 80 de catalanisme, sinó que tot el catalanisme valencià s'autoidentifica com a valencianisme, ahí està desarticulant unes construccions perilloses en aquest sentit, per exemple. I després, mal que ens pese algunes persones que ensenyem valencià des d'una tradició que ve des de la flexió verbal d'Enric Valor i des de Carles Salvador i molt unitària dels 10 milions de parlants o d'usuaris del català, mal que ens pese el que ha fet a vegades l'Acadèmia Valenciana de la Llengua estos anys d'acceptar moltes coses i mitat i servisca i tot això, això també d'alguna manera hem de reconèixer que ha servit per a desarticular algun pensament secessionista lingüístic. I després, també tornant al tema que ens llançava Manel, que també sí que no ho he dit abans, moltíssimes gràcies per organitzar este acte, Manel, i que Manel és un exemple de persona que en aquestes comarques fa molts anys que fa molt pel valencià i d'una manera molt humil i com que no se'l veu molt però sempre està ahí, escrivint poesia, examinant de valencià, organitzant coses, coordinant el plurilingüisme, sempre està ahí. Sí, és veritat. També el que deies, sí que jo pense i de fet ho he dit en molts llocs on he pogut els últims mesos, ixa qüestió d'alerta que quan es parla de valencià ha agarrat fort la cartera o venen coses grosses. Jo ho explico en un exemple de Borriana, que és que ahí tenim al Biol, al regidor de Cultura, famós autonòmicament, no? que ha fet el tema de llevar revistes, subscripcions com la de Camacuc, la de Cavallfort, després va un dia i lleva revistes LGTBIQ+, o llibres infantils, però és que lleva també, n'hi havia de tinc una mare i una mare, tinc un pare i un pare, i tinc un pare i una mare, i això també el lleva. El lleva segons ell, perquè realment no pot llevar res de la biblioteca, perquè la biblioteca la gestionen els bibliotecaris, però se fa la publicitat, bueno, la propaganda, no? Però què passa? Que a mi, d'ací 6 anys, tu me dones un matí, un telèfon i 200 euros i jo te solucione les subscripcions de la biblioteca, el que faci falta. Però no te puc solucionar l'empastre de Sant Gregori, no te puc solucionar que hagin tirat darrere tota una zona verda impressionant, subvencionada al 50% per Europa, milions d'euros de tota la platja de l'Arenal, que ens asseguràvem que ahir tindríem una zona verda com el Clot, que jo sé que alguns d'ací estiuetjareu al Grau de Borriana, i ho coneixeu. Han renunciat a tots aquests diners per a poder construir hotels a l'estil Marina d'Or en l'Arenal de Borriana. A mi això és el que em preocupa, perquè no puc solucionar ni en 10, ni en 15, ni en 20 anys. Aleshores sí que penso que fan aquest efecte molt de dir l'animalada i després, i segurament en les Corts Valencianes, jo no estic tan informada, però també han passat coses d'esta manera, no? Animalades de Llanos Massó que de sobte t'adones que el tema de l'oficina antifrau o altres qüestions, o retallen en sanitat o retallen en educació i te quedes en que en l'animalada que han dit, que al final és per a provocar, per a fer soroll informatiu i poca cosa més. Quant a la televisió, sí que a punt ha tingut un poc de mala pata, perquè és cert que així hem d'afegir que al que passa en la conjuntura valenciana se li ha d'afegir el que està passant des d'un
des d'un materialisme històric amb els canvis dels suports tècnics de la comunicació. No? Què vull dir? Que a punt va tindre molt mala pata de tancar-se l'any 2012, justet quan la tele analògica la TDT se convertia en Smart TV, en televisions intel·ligents. Què passa? Que cau en un moment concret en què canvia tota l'estructura i torna al 2018 amb una estructura totalment canviada que és molt més difícil que s'agarre a roda del que era una televisió autonòmica convencional perquè ha canviat el panorama i això ens passa a les llengües minoritzades en altres qüestions que a banda d'anar contra les tempestes del fet que mane PP i Vox, etc. Què passa? Doncs que també se'ns ha de sumar el hàndicap en general de la creació cultural actual, que passa també a la gent que crea en llengües amb estat. Per exemple, el tema de la dictadura comunicativa de les xarxes socials, en les quals el teu valor depèn de les visualitzacions que tingues i, per tant, només tindran valor en la cultura en valencià o en català en general les persones que tinguin moltes visites a la seva música i moltes visualitzacions dels seus vídeos. Això no sempre equival a les produccions de més qualitat ni a les produccions que van més innovadores quant a llenguatges, quant a codis artístics, sinó que també és molt gratuïta aquesta manera de valorar. I després també ens està afectant a la nostra cultura, com a tot el món, este canvi de paradigma en el consum de la informació i de la cultura que ara no acabem d'entendre'ns, no consumim igual la música, els llibres, la generació, els boomers, els mil·lenistes, els Z, i ahí està canviant molt la manera de construir fins i tot com pensem, la cognició humana, i estem totalment en un moment de canvi d'això que també, evidentment, als més febles, culturalment, als minoritzats, ens afecta més. Ja està. Bé, no cal que te preocupes tant per la platja de l'Arenal perquè la mar s'ho tragarà tot així. Tindreu platja? Sí, ens quedarà més a prop la mar. No, és una conseqüència, evidentment, d'uns fets. I bé, pel que estàs comentant, efectivament, els mitjans de comunicació, determinats mitjans de comunicació han sigut importants fins la primera dècada del nou mil·lenni. Certament, en aquell moment hi havia una acceptació més o menys general de Canal 9, en el moment que es tanca. Jo sí que observe, no sé els índexs d'audiència, però sí que observe que a punt li ha costat una mica d'arrencar, entre altres raons perquè hi ha més mitjans de comunicació, hi ha noves formes de comunicació. Sí, la desconnexió, també cal recordar que hi ha un fet important, ara que parlàveu dels dialectalismes en la llengua, que va haver un moment clau en els 80, que és quan se posen en marxa repetidors de TV3, perquè aquella llengua era un referent. Podríem discutir si atomitzar les formes lingüístiques és positiu o és negatiu per a la unitat d'una llengua. I quin paper juga l'acadèmia? I qui designa els acadèmics? Eren 11 a 10. Eren 11 a 10, una majoria, diguem-ne, de gent que no estaven per la unitat de la llengua. Com s'aconsegueix pactar allò de l'antiga corona d'Aragó? Bé, el dia que es pacta això, hi ha un conseller vilarealenc que ja se posa nerviós i amenaça en portar els tancs a l'acadèmia. Per tant, la qüestió de la normativització està molt bé que determinats dialectalismes entren en joc, però jo recordo que una de les primeres coses que va fer el conseller d'Educació va ser anar a l'acadèmia a voler posar ordre, i com has dit, està blindat per estatut el caràcter normatiu de l'acadèmia, però el que pretenia ell era introduir en el llenguatge administratiu, que pot ser dels llenguatges de registres que n'hi ha, és el més sagrat,
perquè si toques el llenguatge administratiu moltes vegades els equívocs te porten a condenar-te o a absoldre. Fins així la importància del llenguatge administratiu. Jo sempre faig una analogia. Què diríem d'un ministre d'Educació d'Espanya que se n'anara a la RAE i diguera: senyores de la RAE, ara m'admeten la paraula ajá per a azada perquè en Extremadura diuen ajá. Riuria tota Espanya, no? I part de l'estranger, fins i tot en Argentina, que no estan per a molts riures. Bé, llavors, de què estem parlant? Estem parlant de la normativa i estem parlant de la normalització i normativització, de les dues coses. I caldria una mica deslindar. És a dir, és important la norma? Sí, però ja dia Joan Fuster, potser arribem a un moment en què el 90% dels valencians sabran escriure la seva llengua, però no la parlaran. Clar, i què ens interessa més? Va haver un moment, abans de la llei d'ús i ensenyament, evidentment, en el qual el valencià col·loquial era molt viu. Era viu a tots els carrers de tots els pobles valencians, excepte les zones castellanoparlants, òbviament. Però què ha ocorregut? S'ha iniciat un procés en el qual, durant o des de la llei d'ús i ensenyament endavant, jo crec que sí que s'havien fet coses importants i s'avançava dins de la llei d'ús i ensenyament. Per exemple, els programes d'allò que se'n diuen les línies, no? Alguns vam haver de lluitar contra els elements, borrianencs però elements, per a obrir línies en valencià en l'institut. I va costar, perquè l'oposició en aquell moment d'Unió Valenciana, dels regidors d'Unió Valenciana i dels grups de pares que pressionaven i fins i tot eixien al mercat per a que els fills de la gent que anava per allà no se matricularen en la línia de València, allà se va aconseguir una cosa molt interessant, que era el compromís de determinats professionals de l'ensenyament en la llengua i després en el grau d'implicació, no únicament en la llengua, sinó en la seva professió. Els matemàtics explicant matemàtiques, els biòlegs explicant ciències naturals, etc. Això no ho van fer única i exclusivament els professors de valencià, ho va fer tot un col·lectiu. Què ha passat després? Doncs per determinades dinàmiques que caldria estudiar i aquest prestigi del mestre, del professor, en la societat s'ha perdut. Avui qualsevol pare, els que sou ensenyants ho sabreu, ve a veure el professor a recorregir els exàmens, a dir-li, no, ahir t'has equivocat en corregir aquest examen, el meu fill ho ha fet bé, o venen alumnes a dir-nos que fer-nos un examen en ChatGPT no és copiar, com m'ha passat recentment, i bé, rius o plores. Llavors, la qüestió és, normalitzem i normativitzem, i com normalitzem i normativitzem, no? La normalització crec que s'està perdent i la normativització, bé, a mi m'és indiferent escriure seguisca que segueix. Depèn de per a qui escriga i com escriga. Segurament diré seguisca, evidentment, però el col·loquial no és impediment per al culte o per al model central. Coneixent els dialectes fins i tot te pots fer barceloní de pega. Un parell de qüestions simplement, perdona, del que han comentat. Estava més viva la llengua, és cert, als 80 o als 90, als carrers, molt més que ara, segurament, sobretot en determinades zones, sens dubtes, però també és veritat que hem viscut, vull dir, és que hem viscut una, i no ho dic en to pejoratiu en absolut, però hem viscut una transformació demogràfica impressionant. Vull dir, l'any 90 el País Valencià tenia 4 milions d'habitants i trenca la barrera del 5 abans d'arribar al 2010. Vull dir, i ara no vull ni imaginar en segons quines zones de la Marina o del Baix Segura el nivell de població estrangera que tenim. Per tant, és que n'hi ha professors
N'hi ha professors que per a interlocutar en els seus alumnes han de poder parlar en anglès, en els pares dels alumnes, perquè si no se poden aclarir, perquè no han après ni tan sols el castellà. Per tant, tenim un problema en el sentit que la societat valenciana de quan va eixir Canal 9 en l'any 89 no té molt a veure en l'actual. Això és un problema, això és cert. I després, crec que tenim un problema també, i me sap mal dir-ho, perquè jo penso que l'acadèmia efectivament ha sigut molt positiva en moltes coses, però tenim un problema en el diccionari de l'acadèmia. Tenim un problema. El diccionari de l'acadèmia va admetre moltíssims termes que caldria haver revisat en el bar abans d'acceptar-los. Moltíssims termes. Va fer un diccionari molt particularista, que sempre en tot cas remet a la paraula, diguem, recomanada, però que ha servit ara com a escletxa per a que l'actual govern faci un llistat de paraules que el va presentar fa 10 dies, no arriba, en el qual recomana unes paraules que són les contràries que recomana el diccionari de l'acadèmia, però que l'acadèmia accepta com a normatives. Per tant, el problema que tenim és que han fet servir un diccionari particularista per a intentar dividir al màxim, disgregar, i a mi, per exemple, no m'agrada que s'escriga mitat en comptes de meitat, encara que tots pronunciem mitat, però pense que va a favor dels interessos, diguem, disgregadors de la llengua. I ahir jo crec que l'acadèmia, quan va aprovar el seu diccionari normatiu valencià, que està a disposició de qualsevol persona en línia, li va donar un valor d'oxigen ahir al Partit Popular per a fer una llengua el més separada possible a la compartida en els catalans. I a mi personalment crec que ahir s'ha comès una errada molt greu. I em sap greu de dir-ho perquè crec que l'acadèmia ha desactivat un conflicte en part. Vull dir, l'acadèmia, en el moment en què tu vas al mateix diccionari, busques la paraula valencià, és el diccionari de la Generalitat Valenciana, i te diu variant de la llengua, que en Catalunya es diu català, llengua compartida en tots els territoris que es diu català, doncs ja està. Tema resolt. Només per aquesta excepció ja valia la pena el diccionari. Però és veritat que ahir els han donat un valor d'oxigen. És que estos senyors no s'estan inventant una llengua. Estos senyors han agarrat el diccionari i han començat a passar fulles i han dit, hòstia, esta artista. Per què no dir artista? N'hi ha moltes comarques del País Valencià que no dirien mai artista, però en canvi ells, sobretot sempre des d'una cosmovisió molt de l'horta, perquè és el que els importa d'ells, és l'horta que és on està un poc la conflictivizació, i intenten generar una llengua que es desmarqui al màxim possible del català estàndard. I crec que hi tenim un problema, sincerament. I espero que l'acadèmia, que ja ha dit que encara que ho accepte no són les paraules que ja recomana, es faça forta i diga que efectivament el camí no va per ahí. Ja veurem. Bé, ara sí que vos demanaré una intervenció un poc més breu perquè anem a donar la paraula a tots i a totes i segur que teniu moltes coses o a preguntar o a dir, però per concretar-ne una final hem parlat del tema de la repercussió en l'àmbit educatiu, però des de la perspectiva o de la institució educativa o del professorat, però ara anem a veure el del legislador, no? I ja veieu com no paren d'aparèixer avisos, perquè a més el procediment no dissimula res, sinó dir que es pretén. I, per exemple, la proposta de reforma de la llei de plurilingüisme diuen que és concretament ja per evitar que l'alumnat de la zona castellanoparlant, que a Castelló el tenim a l'Alt Millars i a la Palància, pràcticament, no ho diuen ni les paraules, pràcticament no necessita aprendre res de valencià, que actualment no sé si ho necessita, però encara hi havia unes hores d'ell. I l'altre seria el tema del requisit del funcionariat, que també la intenció és anar reduint-lo o eliminant-lo. Molt breument, simplement dir, ahir també creieu que toparan en qüestions que el faran recular o acabarem en un escenari pitjor com és el dels metges que no veuen més productiu l'anglès que el valencià? Bé, jo molt breu, simplement, respecte al tema de la sanitat, per exemple. O sigui, el que es va conèixer l'altre dia de que puntuaria més qualsevol idioma de la comunitat comunitària, de la comunitat europea, de la Unió Europea, vaja. Jo soc, se nota que ja tinc la de la CEE, que puntuaria més que
el valencià, ara han dit que és una rada informàtica. Que curiós, no ha sigut al revés la rada informàtica, ha sigut només per això. Però bueno, jo crec que al final te fa la sensació que si eres valenciano parlant, no, per entrar a l'administració pública has de fer-te el suec, no? Perquè t'anirà millor. No? Sincerament, crec que evidentment no podem esperar res, però és que en aquesta matèria justament, i ja ens sap mal dir-ho, però crec que el Botànic va deixar tots els deures per fer. Vull dir, va aprovar a l'última hora, de mala manera. O sigui, n'hi ha dues qüestions que d'alguna manera van anar circulant durant tota la legislatura, pràcticament diria durant els 8 anys del Botànic, no? Que van ser la taxa turística i el requisit lingüístic. O sigui, les dues van anar arrossegant-se. I les dues se van aprovar perquè no hi havia acord, se van aprovar, diguem, a mitges. La taxa turística, que va generar molt de soroll i crec que en les comarques d'Alacant va ser un actiu mobilitzador de la dreta evident, perquè hi havia molta gent que treballava del turisme, que entenia, li havien fet veure que això podia ser un perill per a que arribaren turistes. Ja sé que es costa de creure, però era contraproduent. Jo crec que la taxa turística caldria haver-la aprovat ja una volta passada la pandèmia, en cas que el Botànic haguera revalidat ara era el moment d'aprovar la taxa turística, però bé, se va aprovar amb una moratòria, d'una manera que s'aprovava però no entrava en vigor, era voluntària, se van cometre moltes errades en aquest sentit. I el requisit lingüístic és un requisit que ningú es creu, no ens enganyem, és un requisit que ningú es creu, perquè al final era el requisit d'un partit que el volia fer, que era Compromís, una coalició que el volia fer, i Unides Podem també, i el Partit Socialista que damunt, encara que ell, sincerament, el que és el PSPB, tinc claríssim que Ximo Puig i Vicent Soler representaven l'ala més valencianista que podia existir, i a les proves actuals me remito, però no el volien, no volien el requisit, i la consellera Bravo no volia el requisit, i al final se va aprovar un requisit a mitges, en el qual ara mateix tombar-lo resulta molt sensible a la dreta. Jo no soc politòloga, però alguna cosa he llegit i me pareix que la política és com la llei de la gravetat que fa que els cossos caiguen, no? Quan governes te desbrafes, no? Tu tens una ideologia a vegades per a bé, però te toca desbrafar-te, no? I aleshores del món utòpic al qual vols dirigir-te al que realment vols fer, doncs sempre hi ha uns desajustos. I és el que crec que va passar ara amb la llei de plurilingüisme de 4/2018, amb la llei de plurilingüisme, que Vicent Marsà i el seu equip tenien molt bona intenció i de fet estava molt ben sustentat des de les teories psicolingüístiques, però no era operacional des del punt de vista de la política estratègica, no? Del joc d'escacs. I ahir què passa? Que va començar a desbrafar-se, retallar-se per ací per allà i s'ha convertit en un parany molt gran, en una llei que no ens protegeix, que tampoc entenc molt bé perquè volen realment carregar-se-la, perquè aquesta llei utilitzada, de plurilingüisme, utilitzada des de voler prioritzar, de voler tindre molt més espai per al castellà, dona lloc a poder, com va per percentatges, sí que permet, conforme està ara, després d'haver-la hagut de modificar, després de ser portada als jutjats per a no defensar el valencià. Aleshores, doncs són aquestes coses que passen entre la intenció i el que després passa. Després també és que jo no pense que realment es parle menys el valencià ara per qüestions de normativització ni de normalització lingüística. El valencià es parla menys, com bé s'ha comentat per ací, per motius demogràfics i motius migratoris mundials, perquè no som un planeta aïllat en l'espai, sinó que el món està cada vegada més connectat, ja ho estava des de fa moltes dècades físicament i ara ho està també en les xarxes socials quant a la manera de circular la informació, i això doncs no ens beneficia a les cultures minoritzades, tot i que a vegades passen coses curioses que sí que ens donen un lloc a l'esperança, no? Per exemple, què ha passat amb ChatGPT? ChatGPT, la tecnologia de Large Language Model que està ara tan de moda que alguns alumnes utilitzen per a fins
no massa ètics, però que té molts altres usos. Realment, per conforme funciona, parla molt bé les llengües minoritzades, perquè l'han entrenada d'una manera que parla molt bé el valencià, no dic de C2, però sí que dic de C1, i parla molt bé l'euskera, i segurament parlarà molt bé el gaèlic, i parla molt bé el llatí. Aleshores, a vegades la tecnologia ens porta algunes sorpreses que poden ser favorables al futur del valencià en l'esfera mediàtica, no? Per tant, no sempre hem de ser tan pessimistes, tot i que és veritat, vos dic una cosa ara, no vull amargar-vos el dia ni res, però el valencià desapareixerà, això ho sabeu, no? El català desapareixerà. Però és que vos conto una altra cosa, l'anglès i el castellà també desapareixeran, perquè el llatí, una llengua tan potent, amb un imperi tan gran, també va desaparèixer, perquè les llengües acaben o bé deixant-se de parlar per una qüestió de geopolítica o bé diluint-se i transformant-se en altres llengües. Per tant, a vegades cal fer aquest exercici de canvi de perspectiva temporal per a relativitzar les coses i veure que fem tots els possibles per a gaudir i per a utilitzar la nostra llengua en tots els àmbits possibles, però que les llengües acaben. I per això de vegades una teoria que ha aparegut per així és molt popular en la sociolingüística nostra, perquè de fet va ser encunyada, pense que, o almenys portada al nostre terreny per Jesús Toussaint, que és el tema de l'ecologia de les llengües. Anem alerta amb això també, perquè a vegades genera uns marcs mentals que juguen a la nostra contra. I com que així jo pense, i crec que no sóc l'única de la taula, que pensa que les llengües, el parlar, els usos verbals transformen el món, tant si ho veiem des d'una perspectiva interaccionista com si ho veiem des d'una perspectiva de retòrica constructivista, les llengües, els textos, els discursos, el parlar canvia el món, hem d'anar en compte també quan parlem que les llengües, per exemple, traiem un titular que és caminem cap a l'extinció. És un pacient malalt el valencià, alerta amb això, perquè les llengües estem personificant-les, però que realment són sistemes de símbols compartits per persones en les seves activitats humanes, normalment en unitat de textos, de situacions de comunicació. Aleshores, a vegades podem generar, igual com existeix l'ecoansietat, una sociolingüístico-ansietat molt accentuada que tampoc és bona per a pensar, no? Relativitzem, estem així, estem vius, tenim una cultura, utilitzem-la, no? Amb gaudiment. I després, a veure, les llengües ja s'ha estudiat que són sistemes molt complexos que tenen dinàmiques, no? Podríem dir que hi ha una tendència centrípeta a unificar la llengua, que és la que ens dona una normativització, una normalització que ens fa saber que estem aprenent, utilitzant i gaudint d'una llengua que compartim amb 10 milions de persones. I després estan les tendències centrífugues, que el que fan és disparar la variació, perquè és important la variació, és important que no només se considere que es parla un valencià estàndard, grau 0 i això és l'únic que és vàlid. No, ha d'haver valencià vulgar, col·loquial, hem de poder tindre música trap en valencià. Això també s'ha de tindre en compte i al final és una teoria de sistemes, són uns equilibris inestables que el món funciona així i no ens hem d'angoixar massa, al final anem fent i a poquet anem fent camí. Bé, ara que precisament parlaves del llatí m'estaven recordant, no estava jo allí, de per què va desaparèixer el llatí. Va passar per una fase que se deia llatí vulgar, se va vulgaritzar progressivament i una de les coses que ha comentat Víctor precisament és la cooperació necessària d'una institució vulgaritzant la llengua. I després hi ha una altra cosa que has comentat que també és interessant, el concepte normalització, precisament ve de la paraula normal, valga l'obvietat, de perogrullo, però en algun sentit has donat un exemple del que és anormal, que és que els pares que van a visitar al mestre, el mestre s'hagi de parlar en anglès.
És normal? Pregunte. Quina obligació té el mestre de saber anglès? Sí, la llei d'ara, l'anterior no. El 2018, però pensa quants mestres estan des dels anys 80-90 fent classes, clar. La qüestió de normalitzar, què implica? Normalitzar és acollir també al que ve de fora i crear-li la necessitat, directa o indirectament, de que parli una llengua. Per què la Catalunya dels anys 60 absorbeix una borsa important d'immigració a la resta d'Espanya i molts, per exemple, Rufián, d'aquells fills d'immigrants se sumen a parlar la llengua? Se crea una necessitat. Què ocorre? Els valencians en aquest moment no han creat, o més endavant no han creat la necessitat social d'utilitzar la llengua, això ho hem de reconèixer, i després hi ha un altre factor. I aquests elements nouvinguts no senten cap necessitat de conèixer la llengua. Fins i tot se poden permetre menysprear-la, en alguns casos puntuals, no vull dir en general. És a dir, són dos factors, dos elements, norma i normativa i normalització, que entren en joc. A mi no me preocupa tant la normativització, sí per la banda de la vulgarització, perquè això pot, a la llarga, molt a la llarga, generar dos models lingüístics totalment antagònics, diferents, però sí que la normalització va per una altra banda. I en el sentit d'aprofitar la llengua dins de la societat, fer-la normal, després sí que se crea una necessitat d'alfabetitzar-se en aquesta llengua, d'anar a l'escola i, encara que tu digues seguix, hi ha una altra persona que diu seguixi i no passa res. Entens les dues variants, tens les teues variants col·loquials, però mantens el concepte unitari de la llengua. Dialectalitzar excessivament, dia Josep Maria Nadal, un exabrupte que va soltar una vegada en un acte acadèmic, que els dialectes s'havien de matar. Cal matar-los, els dialectes. Bé, tampoc és això, però sí que és cert que s'ha de mantindre aquest equilibri just i difícil entre unes formes i unes altres. Ara, el problema, o crec que el problema que estem tractant i el problema central és com des de les institucions se fa allò que en altres esferes diuen planificació lingüística, en favor o en contra. És cert, has comentat que el Botànic va prendre unes decisions. És que, clar, qualsevol que hagi vist com funcionen els ajuntaments, les decisions impopulars s'han de prendre el primer any, per a que després ja no se'n recorde ningú d'això, o per a que vegin els beneficis, efectivament. És a dir, quan has d'asfaltar un carrer i molestar als veïns? Principalment els primers anys, perquè després veuran el carrer asfaltat, o quan has de fer un centre peatonalitzat? Al principi, això sí que és de primer de política, crec jo, que no he estudiat polítiques. Bé, vull dir-te que aquestes mesures impopulars potser s'hagueren pres al principi, no hagueren generat tanta tensió interna. Però la planificació lingüística, això que la lingüística general considera planificació lingüística, tenim models externs molt potents en els programes de substitució lingüística, molt potents, potentíssims. Hi ha una sèrie de sociolingüistes anglesos que ja van marcant les fites. Quan comença la substitució lingüística? Agafeu el lèxic, pam, pam, esta paraula canvia per esta altra. Si te'n vas al diccionari de l'acadèmia ja tenim exemples d'això. Oficialment hi ha hagut canvis. Ja no se trata de la famosa discussió entre barco o vaixell, que poden deixar-la estar, però sí que n'hi ha altres que clamen al cel. Per què? Perquè se tria l'opció vulgar o fins i tot incorrecta i se la eleva a categoria de correcta. I ahir sí que tenim el primer o un dels primers passos cap a l'extinció de l'ús de la llengua. Per què? Perquè no recordarem la forma més recomanada pel diccionari i optarem per la incorrecta o per la vulgar. Jo vull contar un exemple molt curtet, una anècdota, perquè pense que al final és
no ens compliquem tant l'existència, usem la llengua, ja està. Per què? Per exemple, jo genere continguts per a preparar el valencià C1-C2 en internet, en YouTube, en Apunt, en el web. Què passa? Que me trobe crítiques, he de dir també, que quasi sempre per part d'homes, de tres tipus, d'acord? De tres tipus, i jo no soc secessionista lingüística, us ho assegure. Primera, els blavers venen i em critiquen i em diuen que el valencià no és català, no? Segona, els abelards saragossins venen i em critiquen que la llengua que jo faig no inclou les velaritzacions morfosintàctiques, de les formes verbals de certs verbs de l'horta. I tres, els catalans de llacet groc i bandereta de Sant Jordi, que venen i me diuen que el que jo parle és un català mal parlat. Aleshores, al final, simplement jo soc filla d'una tradició d'ensenyar valencià dins de la unitat de la llengua que ve d'uns aspectes concrets que es treballaven més i que ara estàs prenent més consciència dels enfocaments discursius i intenta ensenyar la llengua buscant aquest equilibri, no? I ja està, no em complique més la vida. Bé, com a missatge, diguem, globalitzador, no està mal, no us compliquem la vida en general, però ara ja, com va fent-se tard, sí que vos passem la paraula i jo vull, diguem, enllaçar el pas de la paraula al públic i ara, quan demaneu, en una dada, diguem, final, no?, de tot això. I és que ahir mateix, segur que vau llegir a la premsa, que el senyor McEvoy, que es va reunir en Escola Valenciana, va dir que un dels motius perquè volen fer canvis legislatius, per exemple, en educació, és perquè en els projectes lingüístics de centre n'hi havia com una certa, diguem, instrucció de l'autoritat o de conselleria perquè els centres aprovaren la seva modalitat de pla, però que després era l'administració qui deia el que havien d'aprovar, no? Bé, jo com conec una miqueta aquest tema, ho sabeu, he anat a buscar dades i resulta, això és públic, és oficial de conselleria, i resulta que dels projectes lingüístics aprovats el 2018, no sé el senyor McEvoy ja ho ha mirat, dels centres de 1.116 públics van aprovar ells, sense intervenir l'administració, perquè sabeu que quan intervé l'administració és perquè diuen no volem aprovar-lo o no ens posem d'acord. Aleshores, per ofici s'aprova, correcte? Per ofici. Però van aprovar de 1.016 centres públics educatius de tots els nivells, el 87% ells el projecte lingüístic. Però dels concertats, quants diríeu? El 100%. Aleshores, d'un total de 1.377 centres, el 91% van aprovar ells, és a dir, el Consell Escolar format per alumnat, famílies i professorat, ells el seu model dels que hauria els percentatges de llei. Vull dir que no entrem ahir, però altra cosa està el tema de les fal·làcies, no?, i com llançar ara notícies que se diuen en la premsa en un titular i calen i es queden ells. Bé.